Benidorm pues, l'hem organitzat la comissió Beni Bici Vinci, que és una comissió que depèn del Front de Benicarló i és com una espècie de massa crítica, no? Que és un col·lectiu que defensa, protegeix, conserva i promociona, prioritza l'ús de la bicicleta en l'entorn urbà, bàsicament. Que tinga el seu espai, que tinga una normativa que el regule i que tinga sobretot pues, seguretat, no? I tranquil·litat. Ole, passa'm pel mig. Perdó. I que tinga sobretot pues, això, seguretat de que no va perdre la bici i de que podrà circular per pobles sense perillar un accident. Avui toca demanar ciutat 30, ciutat amable, que és una reivindicació que hi ha a la resta d'Europa des dels anys 80. Moltes ciutats franceses i alemanes van ser les primeres. La primera va ser Buxtehude, a Alemanya, que se va declarar ciutat 30, i això vol dir que el màxim de velocitat permesa per a vehicles amb motor és de 30 km per hora. Val? I des dels 80 fins ara, per exemple, Londres, la City de Londres, que és diguem, la part del centre, la part vella, que és on està tot el turisme, el negoci i el comerç més important, se va declarar ciutat 30 en el 2013. O sigui que encara hi ha moltes ciutats pendents, les grans capitals són les que més els ha costat, però bueno, això suposa seguretat, a més inclús per als turistes que van a les grans ciutats, i en el cas de Benicarló volem demanar, per a nosaltres l'ideal seria que tot el terme fora ciutat 30 i que només les grans avingudes sota normativa ordenança municipal, algunes excepcions, fora el màxim de 50, que és el que està ara establert. Però per a nosaltres el millor seria que tot fora 30. També perquè és la velocitat de reacció ideal a l'hora de no atropellar a ningú. És una convocatòria també que va eixir arrel dels camins a l'escola. Molts pares se van donar compte, sobretot en Holanda, que els xiquets a l'hora d'anar a escola doncs havien de sortejar carrers que prioritzaven els vehicles a motor. Entonces, la idea és prioritzar la bicicleta, en la bicicleta al vianant i una velocitat més calmada, menys soroll, menys emissions tòxiques a l'atmosfera, o sigui que la velocitat 30 per a nosaltres seria prioritat. Vale. I com va començar? O sigui, com vau tenir la idea de fer... El Beni Bici Vinci? Sí. Pues això va eixir arrel del fet que, bueno, jo sobretot que no soc d'ací, de Benicarló, jo vinc d'un poble de l'Horta, de l'Aquàs, i me vaig trobar que a Benicarló hi ha una tradició continuada que no s'ha tallat mai, fins i tot des d'abans de la guerra, d'anar en bicicleta pel terme. La gent que ha viscut en Sénies, o que ha viscut, perquè el terme és molt gran, i la gent que ha viscut en Sénies, fins que van aparèixer els primers vehicles a motor, tot el món no se les podia permetre, i el vehicle habitual era la bicicleta. Però és que fins avui dia el vehicle habitual és la bicicleta. El pla urbanístic ha canviat, hi ha més vehicles a motor, els carrers han prioritzat el cotxe, l'estacionament del cotxe, les bicicletes continuen circulant. No n'hi ha una ordenança municipal, que això per a nosaltres també seria superimportant, però les bicicletes estan ahí. Hi ha com una espècie de cultura que té un hàbit, no?, que admet la bicicleta en Benicarló en una certa normalitat, que això és una cosa que bueno, satisfà moltíssim i que d'alguna manera permet que no tinguem que reivindicar segons què, perquè ja cau, no?, pel seu propi pes, però sí que ens agrada crear un col·lectiu que d'alguna manera protegisca això, que ho regularitze i que realment ho fomenta encara més, perquè si no ens arrisquem a que a la llarga això vaig a desapareguer. Les noves generacions, la gent més jove, molts pares tenen por que els xiquets isquen a la carretera, al carrer, a jugar, per exemple, per culpa dels vehicles a motor, dels cotxes. Entonces, la idea del Beni Bici Vinci fou, perquè és una proposta també molt divertida, molt simpàtica, però sobretot per això, no?, perquè no se perda l'ús de la bicicleta i encara anem a més, a ser possible. Vale, moltes gràcies. De res. Doncs avui precisament, aquesta vesprada, a través d'una persona que no participa del Beni Bici però que està molt pendent també de les xarxes i tal, ens ha enviat el vídeo del ple de l'Ajuntament del dia 3 de setembre, que era dijous, que és quan són els plens, i resulta que en aquell ple, en el vídeo se veu que han aprovat efectivament l'Ajuntament de Benicarló zona 30 per a 4 carrers, només 4 carrers de Benicarló. Nosaltres demanem tot el poble a ser possible, amb algunes excepcions, però que la norma siga per tot el poble. De moment nosaltres ja podem dir que, bueno, que està molt bé, que estem contents, però que esperem que la cosa, insistirem en que la cosa vagi a més. Vale. Gràcies. A tu. Chicas, ¿otra? ¿Quieres que haga? ¿Me quedo? Ella. Ens vam quedar, ens tornem a reunir. En juliol vam reclamar els aparcaments per a bicicletes, són insuficients,
informe per registre a l'Ajuntament, 14 pàgines, no ens han contestat, per escrit Imposible, almenys, imposible. No, imposible no puede ser. Nosaltres ja ho pensem, que al primer paràgraf segurament se paren, perquè els demanem molta faena, però considerem que és molt important. Prioritat bicicletes, que això beneficia a tot el poble. Aquesta vegada el benefici serà per una velocitat màxima dels vehicles a motor a 30 km per hora. Val? Des dels anys 80 hi ha una plataforma també a nivell europeu. Moltes ciutats s'han declarat ja ciutat 30, les ciutats senceres, excepte algunes vies, és a dir, tot el poble 30, excepte alguna avinguda principal, en diversos carrils i tal. Per a que tingueu una idea, la primera població va ser Buxtehude, en Alemanya, i de les últimes, en 2013, per exemple, un exemple molt visual i molt cridaner, la City de Londres, que és la part del diguem, barri vell de Londres, en 2013, en setembre de 2013, se va declarar també ciutat 30. Les grans capitals quasi són les últimes, no? Tenen molt de trànsit rodat. Nosaltres demanem per a Benicarló una cosa que ja quasi se practica, però bueno, que conste, que se regule, i ho demanarem dilluns, anirem al registre, presentarem la instància i presentarem l'escrit que ara vos llegiré. Clara Ferrer i Simó, que sóc jo, en nom del Front i de totes les persones que ho han anat signant, no sé si ho heu vist, hi ha una graella per a signar, la té així Pere, per a signar si esteu a favor de la iniciativa, exposo. A Benicarló, l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport ha sigut el preferit per moltes de les persones que es mouen per la nostra ciutat, perquè reuneix unes condicions molt favorables per als seu ús. És un terme municipal relativament menut, pla i disfruta d'un clima agradable durant la major part de l'any. La bicicleta promou el transport accessible per a tothom, disminueix les emissions danyoses per a la salut, afavoreix nivells de seguretat cada vegada més alts i promou l'exercici físic. Malgrat això, els nombrosos desplaçaments en bicicleta es realitzen compartint el vial que ocupen els vehicles a motor, amb la consegüent perillositat que això pot suposar per als usuaris, especialment menuts o persones que pretenen iniciar-se en l'ús de la bicicleta. Molt freqüentment, i a falta d'un carril específic, les bicicletes es veuen obligades a circular per places, voreres i àrees de vianants a una velocitat adaptada a la prioritat que suposa el vianant, això sí. Aquesta carència en la planificació urbanística del nostre poble demostra haver prioritzat el vehicle motoritzat, el seu carril, el seu aparcament, el seu consum de fuel i la contaminació que suposa com a model de transport. L'actual màxim de velocitat en tot el nucli urbà fixat en 50 km per hora suposa un perill afegit al simple fet d'anar a escola cada matí i molts pares i mares opten per agafar també els cotxes per transportar llurs fills i filles, fomentant així embussos i aparcaments que dificulten encara més una circulació calmada. Així mateix, les persones més majors i les que tenen mobilitat reduïda es troben amb una lluita constant per normalitzar la seva situació dintre d'un espai urbà que els expulsa. Fins que el poble no siga apte per a aquests dos perfils socials, no podrem afirmar que la ciutat en què vivim és justa i inclusiva per a totes i tots. Ciutat 30 defineix això. No és un simple número que marca un màxim de velocitat, marca un mínim de benestar, al que no devem renunciar. Prioritzar la bicicleta en el nostre terme municipal comportaria tota una sèrie de millores en la nostra qualitat de vida i en el contacte directe amb l'entorn, en la proximitat dels comerços, en la infància al carrer, en un entorn urbà segur, amable i tranquil, on l'activitat que es genera no té la pressió permanent del trànsit. Una xarxa bàsica de circulació de bicicletes ha d'estar composada per uns carrils específics, preferentment segregats, i ha de configurar una xarxa paral·lela a la del transport públic i a la del vehicle privat. Aquesta xarxa ha de possibilitar que la mobilitat obligada entre els diferents punts d'atracció i generació de desplaçaments d'una ciutat es puga realitzar en les millors condicions de connectivitat i de seguretat. La dinàmica, l'urbanisme, les particularitats del nostre poble fan molt improbable la possibilitat de construir una xarxa uniforme i segura a tot el terme, per la qual cosa la posada en funcionament de les zones 30 esdevé una opció principal per a l'ús intensiu i extensiu de la bicicleta. Intensiu perquè les zones 30 incentiven l'ús de la bicicleta i extensiu perquè permeten que les infraestructures que donen servei específic a la bicicleta arriben a tot arreu. Per tot l'anterior, sol·licitem la reducció de la velocitat màxima de circulació dels vehicles a motor a 30 km per hora en totes les zones urbanes i residencials, totes.
amb l'excepció d'aquelles vies on l'administració local dicta altres límits, satisfent sempre les necessitats mediambientals i de seguretat dels usuaris més vulnerables. En aquest punt m'agradaria afegir una notícia que hem rebut avui i és que en el ple que es va realitzar a principis de setembre, el dia 3 de setembre, es va aprovar efectivament velocitat 30 màxima en 4 carrers de Benicarló. 4, Nosaltres demanem tot el poble, amb alguna excepció, però en principi tot el poble, per defecte. Que es tinga en compte el punt de vista de l'usuari de la bicicleta en la fixació de zones i o carrers 30 quilòmetres. La creació d'una xarxa de circulació prioritària per a bicicletes que garantisca, en primer lloc, un camí a l'escola segur i tranquil i, en segon lloc, la connectivitat d'una punta a l'altra del poble i amb els pobles veïns. L'organització d'un procés de participació ciutadana en consens i coordinació amb els tècnics de l'Ajuntament que desenvolupe i culmine en una ordenança de la bicicleta. A Benicarló, a 28 de setembre, a l'atenció de la senyora alcaldessa. Això és el que demanaré. I ara us passen el company Pere, que indicarà unes hipoteques cosetes per a poder circular. Recordeu que som una massa. Intenteu que el grup vagi compacte, que no se'ns colen cotxes i que no se colen motos, val? Que ningú s'adelante molt i ningú se refague molt. Compte amb els xiquets i xiquetes que seguisquen en el grup, val? Després, el ritme que siga fluid, no anem a entorpir. Intentem que això siga una cosa que, bueno, reivindiquem, que se'ns veiga, però que siga fluid. Després, també, això és una festa. Hem d'intentar que la reacció i la impressió que donem que siga amable, que siga una cosa divertida. De fet, doncs per això decorem i per això intentem que siga, intentar ser creatius. Respectem les senyals, sobretot en el cas de Benicarló, que no hi ha semàfors, els stops, si la persona que va davant para, pararem, però si no para, crucem tots, per això és important mantenir-nos en grup. La persona que anirà davant serà la que porta la bandera pirata, així que ningú la rebassi. I després, quan crucem algun carrer intentarem quedar-nos algunes persones per a fer de tapó, per a que no entren els cotxes en la massa. Qualsevol vehicle que promoga la filosofia de la bicicleta està convidat. Patins, patiners, monopatins, si coneixeu altra gent que vol participar també podeu. Respecteu sobretot els vianants i recordar l'actitud festiva. El recorregut que farem esta vegada serà anar per Mossèn la Junta, Passeig de la Liberació, que seria altre, no sé com se diu ara, el Soriano. Buscarem la guarderia Magdala, al Mercadona, a la zona de Mercadona, Camil Riu, anirem a buscar el mercat, després César Cataldo, Avinguda de Yecla, fins al Camí la Mar. Després del Camí la Mar pujarem cap al Servici, Hernán Cortés, entrarem al carrer Hernán Cortés, anirem pel mercat i d'allí farem la volta a la plaça de la Constitució, i en Jaume, i acabarem en la plaça Constitució, sortirem per l'Ajuntament i la plaça Constitució. Seguim la bandera de la bicicleta. No faràs molta falta.